ulleres de sol. Mira, 50 euros, ¿no? Aquella roca d'allà, sí. Vale?
Has de alinear els dos cordons. Alinear els dos. Sí, nosaltres anem a Gairanga, aleshores agafarem el ferri fins a l'Estil, i des de l'Estil, aleshores agafem la carretera dels Trolls. Ja em sembla, suposo... Bueno, anem, que si no... Hòstia, el 10, ara. A l'esquerra.
És que és difícil, eh? No està capaç de tothom. Una guia, ja està, així. Blood and tissues than it would on land. This is how the operation will run once the mass courtesy. Quien vio a la izquierda, siguió a Anis. Arriba hasta el ferry ahí encara. Terminal a la dreta. Sí, o sigui, no li facis cas i... L'esquerra, que després... Ladies and gentlemen. À gauche, le palais du 15e, maintenant c'est le musée archéologique. Alors, du palace von 14 Jahrhundert hier links, jetzt. On left you, sculpture moderne là. C'est là qu'on peut